Marga, el president d'Unió Mallorquina, Miquel Àngel Flaquer, i els també imputats Francisco Ferrà, de Construccions Ferratur, i Mario Sanz i Joan Maria Pujals, de Sacresa, tenen a partir d'ara 24 hores per dipositar la fiança solidària per responsabilitat civil de 38 milions i mig d'euros que els ha imposat la jutgessa del cas Can Domenge. Passat aquest temps, si no abonen aquesta quantitat, se'ls començarà a embargar els seus béns. Així ho estableix la interlocutòria de la jutgessa, Mari Carmen González, a la qual ha tingut accés Europa Press, i que ha estat confirmat a IB3 Televisió per Unió Mallorquina. En aquest document judicial, la jutgessa assenyala que aquesta fiança solidària s'ha imposat per assegurar les responsabilitats econòmiques que hi pugui haver pels perjudicis derivats de la resolució del concurs. En el cas Can Domenge s'investiga l'adjudicació d'aquests solars de Palma per a la construcció d'habitatges a les empreses Ferratur i Sacresa per 30 milions d'euros, quan en tassacions de mercat en costava 57. En el plet de condicions del concurs ja s'assenyalava, però, que es prioritzaria una urbanització de qualitat per davant del preu ofertat pel solar. Tant Ferratur com Miquel Àngel Flaquer, que en aquells moments era el conseller d'Hisenda del Consell de Mallorca, ja han anunciat que recorreran la decisió de la jutgessa.